Aquest és un podcast del... Super 3. Som com som. Som com ens sentim. Vermell. De vegades ens passen coses a les quals no sabem posar nom. Per això, la doctora estrafolària va inventar la clínica de les coses que no sabem explicar. Allà hi van tots els nens preocupats perquè senten una emoció desconeguda que no havien tingut mai. I això passa molt sovint. Potser tu mateix algun dia t'has sentit estrany i t'has preguntat: Què m'està passant? No ho sé, però estàs vermell com una poma. Com uns llavis molsuts. Com el llum d'una alarma. Doctora, hi ha dies que es desperta així. Vermell com un tomàquet. Què pot ser? Potser va anar a la platja i va prendre massa el sol. Cal fer servir protecció. O pots acabar vermell com una gamba de Palamós. No he pres el sol. Ha plogut tot el cap de setmana. Llavors devíeu parar molt per casa. Això vol dir que devies jugar amb pintura vermella i vas oblidar de rentar-te la cara. No vaig pintar res. Així només ens queda la via mexicana. Ándale! Devíeu demanar menjar mexicà. És molt picant. Si et menges segons què, pots acabar vermell com un camió de bombers. Sabíeu que hi ha un xili que és el més picant del món? Li diuen alè de drac. Alè de drac? Sí, jo el vaig tastar una vegada. Després se'm va escapar un rot i vaig calar foc al pis. Aquí sí que vaig agrair el camió de bombers. No vam demanar mexicà. Ben fet. Quan plou, és molt lleig fer que et portin menjar a casa. Llavors, doctora, si tot el cap de setmana està normal, com és que quan surt al carrer es posa vermell? Esperi, et passa quan surts al carrer? Sí, I a l'escola? també. Et passa quan no saps com fer un exercici, però la mestra et diu: Roger, a la pissarra. Sí, O quan vols passar desapercebut al sopar de Nadal, però l'àvia diu: Roger, que no ens faràs un verset. també. I et passa quan el veí del segon et veu i et diu: Que gran que estàs, que ja tens novieta. Sí, Misteri resolt. Noi, tu no has pres el sol, ni has jugat amb pintures, ni has menjat picant. Tu et poses vermell quan tens vergonya. vergonya? Sí, la vergonya no és greu. Serveix per expressar que una situació no t'agrada. A més, ja veuràs com algun dia no te n'adonaràs i l'acabaràs perdent. I com es perd la vergonya? De moltes maneres. Per exemple, anant pel carrer i posant-se a cantar davant de tothom. Si em poso negre és que n'estic fart. I si em veus groc o blanc, malalt. Si em diuen que estic verd, de l'arbre no cauré. Però avui no sé per què, però m'he posat vermell. Vermell, m'he posat vermell. Tota la pell d'un sol color vermell. Roent com un ferro encès i no hi trobo cap raó de pes. Potser m'ha fet vergonya que m'hagin descobert dient una mentida, amagant algun secret. Horror, aquest color ho diu tot. Jo no he explicat res i ho sap tothom.
M'he posat vermell, com el tomàquet i el pebrot vermell. No em puc queixar ni tenir por. Sóc el confident, també el traïdor. Potser m'ha fet vergonya que m'hagin descobert dient una mentida, amagant algun secret, mostrant-me els ulls dels altres com un armari obert, on el que amagava té un nou color lluent, ni groc, ni verd, vermell. M'he posat vermell. M'he posat vermell, molt vermell. Veig que ho has entès. Té aquest paper i he escrit alguns consells més per superar la vergonya. Doctora, té les mans blaves. Mans blaves? I això què vol dir? No ho havia sentit mai. Quin misteri! No és cap misteri, doctora, només que mentre escrivia li ha patat el bolígraf. Misteri resolt. Direcció sonora i creació musical, Marc Parrot. Guions, Jordi Ventura i Jaume Buixó. Veus, Aina Lluc, Marta Rodríguez, Ramon Hernández, Marc Parrot i Francesc Torrent. És una producció de Producciones Silvestres per 3CAT. Aquest és un podcast del... Super 3.